I hope you're doing great. In today's video in Catalan, I'm going to tell you my plans for next year. What are your plans? Let me know in the comment section. Thanks a lot to my patrons, and if you're ready, let's get started. Aquí sota pots activar els subtítols en català o en anglès. Ja us n'he parlat en algun altre vídeo, però estic treballant en un curs de català i aquest és un dels meus objectius de cara a l'any que ve, penjar aquest curs, publicar-lo i tinc l'esperança que sigui útil. Si vols saber-ne més, pots trobar més informació a la descripció i si tens alguna idea, ara és el moment per fer-m'ho saber, ja que estic en el procés de crear aquest curs i aquest curs és per tots vosaltres, per tant, ha de tenir sentit per vosaltres, ha de tenir sentit per tu. Llavors, si vols, em pots deixar un comentari aquí sota i explicar-me quines necessitats tens tu. I res, si vols rebre informació sobre aquest curs, pots apuntar-te a la meva pàgina web, inscriure't a la llista d'espera i rebràs informació un cop es publiqui el curs i rebràs també un 10% de descompte. Quins altres plans tinc de cara a l'any que ve? Alguns de vosaltres ja ho sabeu, m'han operat 2 vegades del peu, o sigui, 2 peus diferents, primer un peu, després l'altre, i he estat molt a casa sense poder-me moure i la veritat és que he reflexionat molt sobre com vull viure de cara a l'any que ve, si tinc l'oportunitat ja de moure'm més, que espero que sí, en principi va tot bé. M'agradaria, doncs, posar-me en forma i també, doncs, moure'm més a diari. De fet, abans de l'operació sempre intentava almenys arribar a les 8.000 passes al dia. Ja sé que no és res de l'altre món, però com que treballo des de casa, si no em poso objectius d'aquests, pot passar un dia sencer sense moure'm pràcticament i crec que no és gens bo per la salut, ni física ni mental. Llavors, un dels meus grans objectius és, doncs, posar-me més en forma, moure'm més i res, ja veurem com va, però espero que vagi bé. Un dels altres objectius que tinc, que ja veurem si és possible de complir-lo, és viatjar més. M'agradaria viatjar una mica més, passar més temps també amb la meva família, però al mateix temps viatjar més. O sigui, i com puc fer-ho? Perquè, clar, tinc vacances limitades. Llavors ja veurem si surt bé o no la cosa, però m'agradaria ser més sovint a Catalunya, però fent teletreball i viatjar més, potser a altres llocs. Tinc la sensació que fa temps que no visito cap lloc nou, o no ho sé, sí que he viatjat, però han sigut viatges més propers a diferents països d'Europa i molts dels quals ja havia visitat abans. I trobo que tinc ganes de visitar llocs nous i molt diferents, més exòtics. Ja veurem si ho aconsegueixo fer o no, però és una de les coses que m'agradaria fer. Una cosa en què estic pensant, però que encara no estic segura, és que m'agradaria anar al Polyglot Gathering. Crec que seria molt interessant, però al mateix temps tinc un debat intern perquè dic, val molts diners, o sigui, entre l'allotjament, el transport i tot, també m'he de gastar dies de vacances i estic una mica pensant-m'ho. M'agradaria anar-hi i potser si tu ja has anat en alguna ocasió em pots explicar als comentaris si val la pena, i què en penses i tot això. Llavors, finalment, tinc un projecte amb un altre youtuber. Ara fa uns mesos crec que us en vaig parlar, us vaig dir que sortiria aviat, i és com tot, que aquestes coses es planifiquen, però és molt típic que es tardi més del que pensaves, etc. Llavors ara estic pensant, mira, prefereixo preparar-ho bé, i si en comptes de sortir al gener surt a l'abril, doncs surt a l'abril, però ha de sortir una cosa amb cara i ulls. Amb cara i ulls vol dir que estigui bé, no vull simplement dir, no, perquè vaig dir que ho publicaria al gener, doncs ho publico al gener. No, si no està a punt, no està a punt, tampoc passa res, no s'acaba el món. Prefereixo, doncs, publicar-ho quan tingui temps, quan cregui que és un producte interessant. I res, no us en puc dir res més, però vaja, fins aquí les novetats. No sé com estàs tu, espero que molt bé, quins plans tens de cara a l'any que ve. És un luxe tenir plans i si tens la sort de tenir-ne, doncs enhorabona, perquè jo ho he vist ara els últims mesos, les últimes setmanes, tot i que per sort no tinc res greu, se m'ha fet dur el fet d'estar una mica tancada a casa, de no poder planificar, de llevar-me amb dolor. És una cosa en què no penses si et trobes bé. I jo he tingut la sort fins ara de trobar-me bé, però quan et lleves amb dolor, quan cada passa fa mal, és dur. O sigui, i no em queixo perquè sóc molt conscient del meu privilegi,
però crec que està bé pensar-hi. O sigui, si mai has tingut dolor, estigues content perquè contenta perquè és un luxe. I soc molt conscient també que el que he tingut no és res comparat amb tantes altres coses. Llavors, estic molt agraïda de la meva situació privilegiada i espero que tu també tinguis una bona situació. I si no ens veiem fins l'any que ve, doncs et desitjo un molt bon Nadal si és que ho celebres i que tinguis una molt bona entrada d'any. Fins ben aviat! Adeu!